Si m'has de dir alguna cosa, m'ho dius. No, no, és que tinc una esquena d'ample a collons, jo, eh? Jo les coses les dic a la cara. L'he vist com una nena enrabiada, recelosa i envejosa i amb un recel a dins i un malviure a dins. Isabel, au, el llom de bacallà. On té el puto llom de bacallà? Joder, som tan palurdos, tio, vegades, tio. En la situació se l'ha menjat o no sé què li ha passat. Vale. Hòstia puta, tio. I havia de ser el del pèl. Havia anat tot de conya. Mestre, una canya. I una tapa de cargols, a la llauna. Sanfaina. Gormanta. Grotesca. Al forn. Cassola. Molt bé, i per emportar, sisplau. Hem vingut a la Noguera amb una missió ben clara. Hem vingut a buscar el restaurant que millor cuina el seu producte estrella, el cargol. I aquells a qui els cargols us agraden més vius que la cassola, no patiu, perquè avui tastarem més delícies d'aquestes terres de castells i oliveres. I tu, rei, a córrer. 4 restauradors competiran avui per ser els millors de la comarca i endur-se 5.000 eurets, que no està gens malament. I perquè cada gota compta, avui també atorgaré el segell blau, el restaurant més sostenible i que faci un ús més eficient de l'aigua. Jo pujo la meva diligència perquè em sembla que avui aquí hi haurà més d'un tren. El primer restaurador assegura que ell no és competitiu perquè no li cal. Ell ja és el millor. El que no entenc, doncs, és per què participa en un concurs? Soc l'Òscar, propietari del restaurant D4 de Balaguer. El paper que tinc aquí al restaurant és el paper de gerent i de cuiner. Jo crec que el D4 és el millor restaurant de la zona amb producte de qualitat. Jo em considero una persona tranquil·la, però tinc el gatillo fàcil. Sí. Ràpid em poso de mala llet. Tothom fa els cargols o a la llauna o fan els cargols amb alguna salseta i nosaltres els fem a la nostra manera. Si vols saber com són, vine a casa meva. Òscar, què tal? Què dius, senyor? Com estem? Què tal? Tot bé? Molt bé. Òscar, dius que tens el millor restaurant de tota la Noguera. Per què? Home, el millor restaurant de la Noguera amb producte. Crec que no hi ha ningú que tingui el mateix que podem tindre nosaltres. Sé que no has estudiat cuina i dius que, a més, no serveix de massa. Penso que pots fer perfectament bé una feina i no per això tens que haver-la estudiat abans. La nostra següent restauradora diu que és el pol oposat al seu marit. Ell és calmat, reflexiu i no aixeca mai el to de veu. En canvi, ella és la Judit. Soc la Judit Llobet, juntament amb el meu marit, en Manel Gràcia, som els propietaris del restaurant Espígol de Balaguer. Disposem d'uns 7.500 metres quadrats. La nostra especialitat, evidentment, són els banquets o els grans events. El punt fort de l'Espígol, els cargols, evidentment. Jo sempre dic que sóc una persona que el que tinc al cervell ho tinc a la llengua. El que penso ho he de dir, no m'ho puc quedar dins. Lo bo i lo dolent, tot.
Judit, Hola, com estem? molt bé. Vinga, endavant. Endavant. Però per aquí us coneixeu, amb l'Òscar? Pues no, Pues tampoc. Què tal? em coneixeré, molt bé. Judit, dius que aquí a la Noguera tots voleu ser els millors. Hi ha molta competència. Déu-n'hi-do. La gent té el llistó bastant alt i li volem tenir. Som competitius. Sou competitius. El següent restaurador diu que amb ell li rellisca el que facin els demés i que no dina ni sopa a cap restaurant de la zona. Em sembla que aquests dies se'n farà un tip. Soc Antoni Punyet, cuiner del restaurant de la Font Blanca. Vaig començar a treballar en aquest ofici de molt jovenet. L'any 2000 vaig obrir el restaurant Font Blanca a Balaguer i era un altre tipus de cuina, una cuina més d'autor, més de disseny, que era el que estava en moda aquells anys. Vaig cremar molt i vaig decidir obrir un altre tipus de negoci, un altre tipus de vida. Fem cuina molt casolana, molt arrelada a la terra. No m'he plantejat mai si fem els millors caragols, però t'asseguro que són bons. Boníssim. Els tatuatges m'agraden. Tinc algun tatuatge religiós, que a la meva manera soc creient. Salut i república. Benvinguts. Som-hi. Què tal? Salut i república. Escolta'm, endavant. Aviam si... Per qui t'han reconegut? A tots. Hombre, Us coneixeu? sí, no? Vinga, endavant. Què tal? Molt bé. Com va? Com estem, Toni? Hola, bona, xavalí. Tu dius que no ets d'anar a tastar el que fan els teus companys del gremi. No t'agrada anar a restaurants de la zona. Procuro anar a la meva i no m'ha agradat. Sempre que he anat por allà a menjar o si tinc una ocasió marxo de Balaguer, marxo no per res, però no m'agrada treure el cap per aquí a Balaguer. La següent restauradora assegura que fan els millors cargols de tota la Noguera i que ve gent de tot arreu per tastar-los. El secret, la recepta de la padrina Ramoneta. Soc l'Anna Guillomet i ara soc l'Anna de Calferrer, la que porta les arrietes de Calferrer. Jo vaig arribar l'any 93, vaig estar 2 anys que jo encara treballava a la meva feina, que estava en una llibreria. Quan vaig tindre el primer fill gran, me vaig quedar aquí. Llavors la meva sogra, ella portava la cuina, ella es va jubilar i jo em vaig ficar al cap del restaurant. A mi m'agradaria molt que el meu fill continués aquest negoci, que ja és familiar de 2 generacions enrere. Caracoles, coles, tuis, tuis. A Cal Ferrer fem els millors caragols de la zona. Des de la llauna, a la cassola, amb peus, a la gormanta. Tuis. I caracoles, coles, tuis, tuis. Si no guanyo, ja estaré contenta d'haver arribat aquí. Caracoles! Els cargols de la padrina ens esperen, així que posem rumb al primer restaurant d'avui, Cal Ferrer de l'Anna. Vinga, som-hi. Cal Ferrer. Què me'n dieu? Hi heu vingut mai aquí? Sí. Sí, És un clàssic? És un clàssic. I per fora què us sembla? Normal. Correcte. Què hi fan aquí? Expliqueu-m'ho. Cargols, carn a Brases, brasa... caragols... Aquí vens a menjar cargols. Aquí s'ha de vindre. Sí. Hola, Hola. com estem? Hola. Us coneixeu? Us presento? Soc l'Anna. Us coneixeu tots aquí, eh? Hola, què tal? Vam treballar junts quasi. De molt petita. Anna i Ramon us quedeu amb mi, ells entren, fan la inspecció. Vinga, Som-hi. doncs. Pues molt bé. Petitet, no? Recollidet, Molt clàssic. de tota la vida. Va, jo ho trobo antiquat. I aquí una altra saleta, no? Sí. Bueno, igual que l'altra. Home, algo millor. Que mono, que raconet. No? Guaita, aquesta és més gran. Uala. Bueno, aquí deuen fer més banquets i així, no? Suposo jo. Sí, no sé, això sala té de pinta de banquet. ser com una sala de banquet. Com a menjador no té pinta més. Bueno, i l'estil és el mateix, no? Molt quico. Tot i ser un clàssic, se podia tindre algo de millor gust a l'hora de decorar i no fotre fúcsia. Bueno, és grandeta, no? Però estreteta, Sí, no? però hi cap gent aquí, eh? Està ben conservada, sí, sí. Pel temps que deu tindre. Sí, sí. Sí, perquè és un local que fa molts anys que funciona, eh? Igual
Bueno, 30 o més. O més. Hosti, aquí per treballar 2 persones és complicat, també, eh? Un costat amb un altre no... Hostillo. Jo crec que aquí fins a 4 o 5 deuen treballar, eh? Espero menjar bé i producte de qualitat, perquè sé que treballen amb productes de qualitat. Els restauradors han trobat l'estil de Cal Ferrer antiquat i fins i tot quico, però la cuina els ha convençut. És hora de tastar el plat estrella de la casa. Hola, benvinguts Hola. al restaurant Ferrer. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Merci. Gràcies. Bueno, jo em sembla que tot això podem quedar bé, perquè guaita, el cassolí bé, els canelons també, les faves bé, els caragols, bueno, no faltaria més que quedés amb els caragols malament. Vosaltres heu fet moltes llaunetes d'aquestes de cargols? Sabeu? Cargolar, posar-los tots cap per amunt. Sí, I m'han dit que aquí ho fa la padrina. Jo tinc ganes d'anar-ho a veure. Ho vaig a mirar aviam com ho Tenen fan, paciència, perquè aviam tenen si paciència. s'aprèn. Ja ens ho explicaràs. Vinga. Com ho fem, això? Bé, Aquests no es bullen, eh? no. Ara van directe al foc. Així directes. Jo vaig fent que la faig bé. Sí, molt bé. Sí? Que puc venir aquí a fer cargols un altre dia. Sí, mira. El que no sé si el pagarem gaire bé. Oh. O potser em paguen l'esmorzar. Això sí. Ja està. He cargolat una mica. Caragolets. Es veu que el seu fill, el petit, vol continuar amb això i vol ser cuiner. Unes faves, Per mi. Gràcies. canelons, Per mi. merci. Un cassolí, o caragols a la cassola. Caragols a la llauna. Mira que bé. Com estan les faves? Vols provar? Aquestes, baby, congelades. És congelat, això? Eh. T'han agradat a tu les faves, per això? Sí. Correcte. Correctes. Sí. T'has emocionat? No. I si haguessin fet servir la fava en temporada, que haguessin estat moltíssim més bones que no pas les que m'he menjat jo. El quien viene a Cal Ferrer a comer unas faves es porque con la carta que tenemos es tindre, pero nada de gusto, porque por eso trio d'altres coses mucho mejores. Jo sóc de Terrassa, d'això de cargols a la llauna en sé menys que vosaltres. massa, no? Què tal, això? És el seu plat estrella. Us ha agradat? Estan bons. Estan bons. A mi sobre el pimentón vermell. Massa forts, massa contundents amb pimentón i... Massa picant? Sí. Llavors és pebre. Si és pimentón, el pimentón és dolç, no podia picar. A ver, vamos, si han dicho que es pimentón, el pimentón, que lo prueben. Si picante, tiene que ser el pebre, no pimentón. Si le quitas el picante, A ver, le quitas la Rafa, gracia. ¿no te habrás confundido de pimienta? No, Vale. no. Peus de porc, que seran per la Judit. Molt bé. Bueno, et portaré platets, però podeu compartir, No. Compartim. Compartir. Va bé. Jo vindré a casa teva i he de puntuar. Menjaràs peus de porc. Ah, no sé el que menjaré ja. Però vindré a puntuar. Vale. Cassoleta de la Noguera. Aquí. Ah, però jo tinc ensalada. Què vols? Hi ha de tot. Un entrecot poc fet. I unes costelletes de corder. Molt bé. Que xai. Està bo. És molt tendret. Sí? Sí. Què? Molt bons. Molt bons? Falta un puntet de sal, però estan molt bons. Molt tendres. Un irlandès. En feu vosaltres d'irlandès? Sí. Sí?
És típic d'aquí? Una crema catalana. Sempre hi ha algun Som capritxós. aviadors, som Crema aviadors. catalana. Sempre hi ha algun capritxós? Ets un capritxós? Hi ha un irlandès, no? Jo em foto un cafè amb unes gotes de Torre 5. Un irlandès? No ho sé. Crema catalana. Tenim les trufes casolanes. Judit, Molt bé. i no m'han ficat més. Moltes gràcies. Què tal la crema? Bona. Sí? I la trufa? Està bona, també. Contundent, molta xocolata. Qui pagarà? Jo, per mi. És un secret. Va. Començo per tu. 125. 125. 140. 140. 128. 128. Molt bé. Això em costarà 126 amb 15. Ai. Us duc les llibretes, vosaltres puntueu, jo me'n vaig allà a pagar i també faré les meves de valoracions. Ens trobem ara? Molt bé. Fins ara. Fins ara. L'espai potser és el pitjor que he puntuat, doncs perquè el meu gust, jo si tingués un local d'aquestes característiques o d'aquestes dimensions, no ho decoraria així. Jo que el Ferrer l'he valorat amb un 5, exceptuant el tema de l'espai, que l'he valorat amb un 4. Li he posat un 5 amb el menjar, doncs perquè les faves considero que li faltava canya, i la carn, dintre de que no era dolenta, que era una carn que estava bona, tenia molt nervi. S'haurien d'especialitzar més, compactar més la carta, que tenen molt bon producte, tenen plats molt interessants, però que mucho abarca poco aprieta. Els restaurants consumeixen diàriament grans quantitats d'aigua, per això són tan importants els sistemes d'estalvi. Mentre rumia quines notes posarà a Cal Ferrer, el Marc visita la cuina i en comprova el grau de sostenibilitat. El restaurant de l'Anna disposa de pedals a la cuina i d'un rentavaixelles de baix consum, però la carta no té en compte l'estacionalitat dels aliments. Aquest fet li resta punts a l'hora d'aconseguir el segell blau d'Akbar. Anna, mira, et porto els meus vots, guarda'ls amb tu. Sí. Sobretot, no te'ls oblidis el dia de la confrontació, però fins a llavors no pots obrir. D'acord. D'acord? Doncs molt bé. Vinga, molta sort. Cal Ferrer ha obtingut una nota mitjana de 5,7. L'espai i el servei de l'Anna s'emporten només un aprovat pelat, mentre que els restauradors han trobat el preu prou competitiu. Deixem Vallfogona i ens adrecem al Rovell de l'Ou de Balaguer, on ens esperen l'Òscar i el seu D4. Doncs ja el tenim. Restaurant D4. Ja heu vingut? Sí, Sí. Sí, i una. fa molt temps, però sí, Us agrada la façana d'aquest restaurant? molt actual. Sí. Fa força bé. Optaríeu per posar tot això del D4, aquesta mena que ens tapi el que veiem a dins? Una Discreció. manera de donar intimitat a la gent. Intimitat, dins, sí. també. Sí. A mi Passat, m'agrada, ja? personalment m'agrada. Sí? Sí. Bueno, Que ho tens així a casa? No. Què tal? Coño, Com estem? molt bé, Òscar, ells faran la inspecció, tu i jo ens quedem aquí fora, passarem una mica de fred, però xerrem una mica. molt bé. D'acord? Vinga, que vagi Vinga. bé. Salut. Fins ara. Vinga. Uau, Molt acollidor. molt. sí. El galliner queda massa a prop de les taules, però bueno. El galliner. Sí. El toilet. El toilet. Bueno, però no hi fica galliner. Però és el galliner per anar a covar. Ah! Totalment diferent que el cumbaià, fúcsia i cortines de la padrina de Cal Ferrer. Allò és del naranjito del 82. Aquí estem parlant d'un local fet amb gust. Per a mi massa negre. A mi m'agrada el combinat dels colors i tot, ho trobo... A mi m'agrada. Bueno, Que xulo. això ja canvia. Molt. Heu vist el recoquet, també és bonic? Raconet. Mira. Alguna llibreria. Hòstia, Jo m'agrada molt. un Nou Testament. On Hòstia, això me'n recordo de tot... No, Claret, Nou Testament. Joder. Home, que hi hagués aquí coses Bueno, de espero- cuina, espero revistes omplir. de cuina, o hi hagués una bona enciclopèdia de cuina, diria, carai, sí, però el Nou Testament. Escolta, doncs si hi ha el Nou Testament, també hi havia d'altres llibres. S'ha anat a fixar en el Nou Testament. Bueno, doncs que canti missa. Tu vens de Telecos. Sí,
Com se t'ha passat pel cap muntar un restaurant? Bueno, jo tenia a Barcelona, teníem una empresa de pasta fresca amb la família, teníem botigues per Barcelona i ja vinc del sector de l'hostaleria, diguéssim. I sempre tenia jo de la viria de muntar-me el meu restaurant i tot això. Quan les coses van estar una mica més tranquil·les i vam tindre temps i diners per poder-ho fer, doncs vam decidir de muntar el restaurant, que era un hobby i una il·lusió que jo tenia. Me la imaginava més gran. He treballat de més petites i tot. Sí. Però Fas pel aleshores que potser tens. també era una cosa més petita. Fas pel que tens, està clar. Sí, t'amolles... Però també estressa, això. Tant estrès, perquè ara aquí dos. Bueno, clar, ja. I el carret d'aquí, cunya darrere. Mujer con aquí. culo. Culo con culo. Culito con culito. Jo no la veig ben equipada. No sé, per donar menjar 90 és molt justa. O sigui, és que no hi ha ni cassoles grans. No. Bueno, No ho són sé. aquí dalt. Oi, per agafar tens de ser alt, eh? És alt. L'Òscar és l'Òscar alt. Ah, bueno, però i els treballadors? Busques treballadors en talla tal? Puja les escales. Ah, també, però no sé, i això? Tu no hi arribes. Tot i que han trobat la cuina petita i poc equipada, l'estil modern i amb tocs divins del D4 ha seduït els restauradors. Veiem què tal li va a l'Òscar als fogons. Hola, bones, què tal? Molt bé. Mira, us presento el Manel, que és el cap de sala. Molt de gust. Molt bé, Manel. I jo Igualment. Hola. Jo vaig cap a baix, que tinc feina, i ens veiem una estona. Molt bé. Vinga, fins ara. Gràcies, fins aquí. Ho teniu? Sí. Vinga, doncs. Jo demanaré la fritura de llamantol. Fritura de llamantol. Cargols saltats. I el plat de caragols. Un micuit. Micuit, Hi ha un sashimi, de primer. tonyina, de ventresca. Fotre una mica de pa, oi? Sashimi caragols. Jo veus, Judit, això i això, i és que no ho demanaria perquè no he menjat mai, us ho prometo. No has menjat mai micuit? No, mai. Són coses que no m'he... Bueno, jo sóc de... Bueno, molt tradicional i, bueno, no, això no sé si és cunya catalana o si és cunya francesa o si és... No ho sé. I què tal la teva ventresca de tonyina? Li falta color, per ser Balfegó li falta color. Jo penso que aquesta ventresca ha estat congelada. I si tu menges cru no ho ha d'estar pel tema de l'anisakis? Bueno, depèn. Les lleis són per saltar-se-les. No és que us sembli, és que la ventresca és congelada. És de Balfegó, de tonyina roja, i per normativa els restaurants ens obliguen a congelar tot el peix que es consumeix cru. Què me'n dius dels cargols? No m'agraden massa les espècies, també, considero. No sóc d'espècies, no vull trencar... Els teus cargols a la llauna tenen moltes espècies. Bàsicament una, Pebre. però són 3 tipus de pebre. No, de la dos, llauna. sol dos. Sol dos. Sí, no hi havia dolç picant. No, dolç picant no n'hi ha. Diuen que els caragols tenen molt de gust a farigola i perd el gust del caragol. Sí? Vale, doncs el fem així. Vale. Un lechal, cochinillo, chuletón, el peu de porc farcit amb poma i pera. Vinga, Manolito! Aquest xuletón. Aquest plat que surt del forn, que l'han calentat, que no ens cremo. Espera. Un tàper. Això és així sempre? Tàper. El xuletón jo en baix, sí. T'agrada la carn crua, no? Déu Pepita, Però això t'ho provaré, home, ho provaré. Això encara ho provaré. L'Anna és rondinaire, crec que li falta sortir més del poble. Li falta veure món, li falta veure cuina. Peuets amb més caragols. Molt bé. Ai, sí. Ostres. La espatlla... Bos. Va ser així, eh? És bona aquesta carn? Però penso que està mal elaborada, mal cuinada. Quan agafes un tall, està passat de cocció. Una merda de crítiques. Perquè tinc la millor carn de la província, amb diferència, i la carn estava feta al punt. El carrinet està bo, em sobra El parmentier? el parmentier de patata. I perd el... emmascara el gust del garrinet, penso jo. Això no és una parmentier. Jo el que veig és que tinc més ofici i tinc més cuina.
humilment, penso que ho podem fer millor a casa. És una putada tindre la matèria prima que tens i no executar-la bé. T'hi falta cuina? Me falta ofici. Crec que hi ha molta gent que uns anys cap aquí s'ha volgut tirar a l'hostaleria i amb 3-4 anys que estan amb algun... o agafen nocions o idees d'un lloc o altre o tenen una mica de cuinetes, ja amb el dit ja es pensen que poden tocar el cel. Esteu sent una mica més crítics que ahir. Cada dia més, no? S'ha de ser crític, no? Ja veurem. Si una cosa no t'agrada, ho has de dir. Li ha plegat precipitadament el cap de cuina. Això és una putada. A casa vostra, si demà no hi teniu el cap de cuina, és un problema. Bueno, des de que jo hi soc tota aquesta d'això, pràcticament puc dir que som la mateixa gent. És un equip i jo el voldria mantindre fins que alguna persona de casa continués. Home, teniu el petit amb moltes ganes, això. I l'Anna s'emociona quan parla d'això. Et faria il·lusió tenir el nano allà al davant. Ell ho vol. I jo em va agradar. Ahir el nen, quan em parlava amb ell, Sí. em va fer il·lusió. Mira, em va fer... Perquè jo me veia com ell, com un crio. Jo vaig començar així, com un crio com ell, més jovenot que ell. Vaig veure el seu fill com jo, quan era jovenot. Que comences, no saps on vas, t'il·lusiones. He vist que el Toni s'ha identificat. Si és veritat el que m'ha dit, li dono gràcies. Panacota d'all negre, bunyols de xocolata amb gelat de mandarina, torrada de Santa Teresa. Torradita de Santa Teresa, el Tani, poder? Sí. Tiramisú. Aquí s'està. Val, perfecte. Bunyolets. Per mi. Escolta'm, les postres, qui les fa a baix? L'Òscar, l'Albert, la Sílvia... Què me'n dius? Bé, està bé. Bo? Els dolçets sí. A vegades hi ha molts que se sent el licor, aquest bec que no, a mi ja me va bé. Ja vista que tens. És que em tapa la copa. Un segon. Vale. Perfecte. Oi, les ulleres. És una cosa que pot passar, tots tenim cabell, però bueno, no sé què dir. Tinc un problema. Digue'm, Necessito un tiramisú. cap problema. 2 minuts i el tens fet. Me'l poso jo. Hi havia un cabell. Així, l'he tret jo. Sí? Sí. Vaya tela. Ja està, no? No, que el tinc aquí fora. Vinga, doncs. Tirit. Tornem-hi, així el tastarem tots. Som-hi? Això ens pot passar a tots, no? Pot passar No m'he criticat i ja ni ha pot passat. haver. He trobat un pèl amb unes postres o alguna altra cosa que ningú desitja trobar amb un plat de menjar, no és algo greu, és una putada. No passa res, tia, a veure. No passa res, tranquil·la. Havia anat tot de conya. Ja que n'hi havia 4 i havia de ser el del pèl, macho. 6 n'hi havia. L'únic que em toca els ous, que per una tonteria com és no protegir-te el pèl i que hagi caigut un pèl a dintre d'un vas, doncs pot fer, o de fet ha fet, que no quedaríem el bé que teníem que haver quedat. La companya, lògicament, tampoc li diré res més que es tapi el pèl perquè és una cosa que volent no ho ha fet i ja està, som un equip i l'error ha sigut de tots i intentarem millorar i que no torni a passar. Mira, us deixo el compte i primer de tot volia demanar disculpes per el tema del pèl. És una cosa que no m'havia passat mai, però bueno, em sap molt greu. Els postres no estan cobrats i sento molt el que ha passat. Moltes gràcies. Doncs molt bé, merci. Gràcies. Vinga, Òscar. Què creieu que ens costarà? Tenim 2 ampolles de vi... 2,50. Doncs 254. Sí, 254. 2,55. 2,57 amb 0,4. Us duc les llibretes, em puntueu la resta i ens tornem a trobar. El preu m'hagués semblat correcte si hagués rebut el que en teoria tenia que anar acorde amb el preu.
no ha complert massa les expectatives. Bueno, l'espai i la cuina els he ficat un bé perquè crec que bueno, està bé. És un local que prima més a l'hora d'agradar als ulls de la gent, l'exterior, però jo penso que el 80 o el 85% d'un restaurant, el cor és a la cuina. Té molta més base i més ofici que l'Òscar, sens dubte. Sens dubte. El D4 ha aconseguit una nota mitjana de 6,3. El servei del Manel i l'espai arriben al notable, mentre que els restauradors han trobat el preu una mica exagerat. Malgrat el pèl, l'Òscar encapçala per ara la classificació. I els cargols ens porten ara cap a un polígon industrial a les afores de Balaguer. Allà hi ha la nova Font Blanca i el seu xef, el Toni. Vinga, som-hi. Nova Font Blanca. Entenc que nova és que n'hi havia una de vella. Abans n'hi havia una a Balaguer. Quan ell deia que tenia un restaurant poligonero és ben bé així. És a dir, això és al mig d'un polígon. Està al polígon. És un bon lloc per tenir un negoci, creieu? Jo crec que no. Però a la Segana li pot funcionar Hi ha perfectament. restaurants de polígon que treballen moltíssim. Sí. És un lloc que has de vindre expressament als vespres. És que aquí no queda ningú. O vens a ballar màquina o aquí no hi ha res més. Salut i República, benvinguts. Escolta'm, ja saps que ells faran la inspecció, tu i jo ens quedem aquí fora. Molt bé. No, vosaltres primer. Molt bé, escolta, que xulo, no, això? Sí, no? Té bon gust, la meva dona. És gran aquesta barra, eh? Sí, sí. Cap gent, sí, sí. I cap gent, sí, 60, sí. Déu-n'hi-do. Jo crec que sí que té un toque. De què, de polígono? Bueno, és un bar molt ample, molt allargat, la barra, amb les taules. A mi m'agrada un altre estil i això és un altre tipus de negoci. Sí. Jo veig més per anar a fer un menú que anar a dinar un diumenge. El preu tampoc no el té de poligonero, el té dintre d'un preu, però jo crec que ja també hi pot anar gent que no sigui aquell típic gent amb el mono, amb l'ataque de grassa, amb el d'això. Jo no sóc de penjar coses meves. Personals no. Si fa referència al restaurant o a l'establiment, sí, però personals. Al final és una nau industrial on s'ha adaptat un restaurant a dins. És un rectangle, però l'ambient i tot a mi em recorda el restaurant poligonero. Això estàs enmig d'un polígon, no sembla que et busquessis el camí més fàcil. No, és més complicat. Les bones amistats que tinc em van aconsellar que no ho fes o que m'havia tornat boig, que m'estava equivocant i ho agraeixo. Però bueno, jo... Vas tirar pel dret. Idees fixes. Bueno. És grandeta la cuina. Està bé. Sí. Sí. Amb això central i de banda i banda, bé. Està bé, molt bé. Jo veig que hi ha molt pocs focs, 4 focs per tanta gent. Deuen treballar molt en producció, en tema forn i coses produïdes, eh? A l'Òscar no li ha agradat ni la ubicació, ni l'estil, ni la cuina de la nova Font Blanca, mentre que l'Anna i la Judit no s'han mostrat tan crítiques. Coincidiran més en els plats. Bona nit. Bona nit. Bona nit, Toni. Bona nit. Us deixo amb l'Amàlia, el Jordi, us atendran amb Molt bé. tot el que us pugui fer falta. Bueno, senyors, benvinguts. Molt bé, Jordi. Moltes gràcies. És tot basat en un menú, en un preu i has de triar. Sí. És un menú a 27 euros, tries el que vulguis. Jo, quan vaig a sopar, m'agrada menjar de carta. I penso que això de que sigui menú té a veure amb que és un polígon. La tonyina roja és tonyina roja? Tonyina roja del Mediterrani. Però és tonyina roja? Sí, sí, que bé. Doncs jo vull una tonyina roja. La tonyina roja no pot ser... No, ja ho saps tu que no. O no està ben dir res, però bueno, la varietat de bluefin és l'autèntica tonyina roja i tot l'altre, albazares o diferents tipus de tonyina, no es pot considerar com tonyina roja. Què creus, que les cartes t'enganyen? Jo ho he preguntat, ara quan ho provi, potser ho veiem. Tàrtar de tonyina a la meva manera. Carpaccio de peus de porc. Comença a passar això.
senyors. Ho vam fent, eh? Comencem amb el carpacet de paus de porc Molt bé. i el tàrtar de tonyina amb el gelat de mostassa, les torradetes. Passen els caragols amb all, pebre, timó del Montsec i faves com les que fa el padrí Ramon de Borges Blanques. Me'n fio de vosaltres, malparits, de que estiguin ben triats. Com me surti algú que li ha trobat un caragol mort, us penjo els ous al Sant Cris de Balaguer. Aquí tenim els caragolets amb les favetes del padrí Ramon de Borges. Ah, les favetes estan aquí. Aquí hi ha les favetes. Cuetes de porc d'Uroc, guisades en caragols. Cuetes de porc d'Uroc amb els caragolets. Que vagi de bo, senyors. Moltes gràcies. Què, Anna? No sé. Què no saps? Quedi junt, separat. És una salsa, això, però les faves em pensava que eren aquí dintre. Perquè ara això són caragols. Jo quan m'han portat els caragols m'imaginava com, bueno, saltejat, barrejat, com si dius amb sípia, que em fan, que em poden fer el que vulguis ficar, com amb els peus. I bueno, he vist que era com per sucar, i llavors jo considero que una fava no anava amb un caragol, això no ho havia vist mai. El que no m'he donat compte és si t'ha semblat que era prou vermella, com deia la carta. No, No t'ha semblat prou vermella? no. Doncs, escolta, em vaig a mirar la tonyina a la cuina. Toni, vinc a preguntar-te per la tonyina, perquè em diuen que la tonyina no és vermella. Bueno, que és... vermella d'aleta groga. Vermella d'aleta groga, què vol dir? És un tipus de tonyina. I jo sé una cosa de la tonyina. Aviam, vermella o no? Ell diu que és vermella d'aleta groga. No és vermella. El que no pots pretendre és que un plat que pots cobrar tranquil·lament amb una carta 25 euros d'un producte d'una tonyina vermella, ell que la fiqui amb un menú de 27 i posi que és tonyina vermella. El llom de bacallà el tenim. Isabel, Pau, el llom de bacallà. Vale, ningú sap on és el puto llom de bacallà? On del puto llom de bacallà? Joder, el llom de bacallà envasat al buit, joder, tios. Mira-te'l. Cago en Déus. Sou tan palurdos, tio, vegades, tio. Com pot ser? Cua de vedella, al vi del Priorat amb cep. Aquí tenim la cueta de vedella. Va ser pollastre guisat com el de la padrina. Pollo. El pollastet fet com la padrina Rosa. Bacallà amb romesco i fruits secs. Mira. Cogotxes de bacallà amb cloïsses i gambes. Gotxetes amb les gambetes. Que vagi de bo, senyors. Jo trobo la gamba que està molt cuita, la cloïssa és una cloïssa molt normal i la cocotxa està bastant seca. La cua està bona. Està molt bona. La salseta està feta Sí. a consciència. La cua de vedella l'he trobat excel·lent, molt tendra, al seu punt. Teniu la sensació d'estar menjant en un restaurant poligonero, com diu en Toni? No, de cap manera. Sí o no? No. T'ha agradat el que has menjat aquí? Molt. És bo? Sí. Hi ha ofici? Sí. En sap? Molt. En sap? Sí, Està ben fet? sí. És bo? Està bé. Si entrem al tema de preu, pel que he menjat, 30 euros, 27. 27 euros, per ser exactes, no. Però avui a casa teva ha costat gairebé 70 euros per cap. Sí, però la matèria prima és moltíssim més cara. I el marge, t'asseguro jo, que jo no estic multiplicant per 5. Jo, si m'emportés la multiplicació que fa ell amb el meu producte, a dia d'avui tindria un Ferrari a la porta de casa. Però a mi em sembla que no ets molt d'acceptar crítiques. No. Avui ha passat un accident No. i no heu tret el fetge a ningú. No, perquè Veus? no sé I què em passarà a això és mi. una cosa... Això TripAdvisor... A mi el TripAdvisor me la pela. Però el Toni, tinc que dir que és una persona que ha baixat i m'ha dit, i això li valoro molt,
Tio, que no passa res, que això ens pot passar a tothom. I ho he trobat de companyerisme, de company. Jo penso que el Toni és un bon cuiner, és un bon professional, però penso que avui la situació se l'ha menjat o no sé què li ha passat, però crec que avui no ho ha fet com realment ell ho hagués pogut fer. Tenia un problema en el forn. Vale, però jo diria que... Puc un moment. Proveu. Quedarem malament amb el pur ocular, Me cago en les Judes, ja, me cago en Judes, tio. Putes màquines. Jo ja no sé si vull el cafè directament o... Triguen molt, no, els postres? Com ho tenim, això? Ens està fallant el forn, però gràcies a Déu... Què dius? I com fotràs el colant? Ha tornat a arrencar. Mató fet a casa amb llet fresca de Vallfogona de Balaguer i mel del Montsec. Mató amb la mel. Gràcies. Tapa de iogurt. Fet a casa, amb la mermelada de préssec. Moltes gràcies. Crema catalana, com la que feia la padrina Mania. Coulant de xocolata. Ui, hòstia. Està molt bona la magdalena. Ai, la magdalena. Clar, només ha quedat el cor desfet, perquè com que li ha passat això amb el forn... Bueno, me la fotré per esmorzar. El coulant no el penalitzaré més perquè al final ha sigut una cosa que no depèn d'ell, se li ha fet malbé un forn, és una putada i putades d'aquestes ens en passen cada dia i jo últimament he viscut una no fa gaire. Salut, deixo el compte. Molt bé, moltes gràcies. Vinga, tenim els cargols, els 4 menús de diumenge, 2 ampolles de vi. Quant ens costarà? 170. 149. 165. 164,50. Ole. Us duc les llibretes, vosaltres compteu, jo me'n vaig allà a pagar i me'n vaig a fer les meves valoracions, d'acord? Vinga, fins ara. I al meu gust he sopat bé, molt bé. Et pots oblidar completament que estàs en un polígon, vull dir. El menú l'he valorat amb un 5 i no l'he ficat menys perquè justament la part del coulant no s'ho he tingut en compte. He posat una bona nota al menú i al servei perquè, bueno, han actuat persones, jo crec. Els tenim que valorar. Jo valorant els 2 restaurants on he menjat, a nivell de producte i de qualitat, penso que no té ni comparació amb el meu. El Nova Font Blanca ha obtingut un 6,7 de nota mitjana. Gairebé totes les categories han satisfet les expectatives, excepte l'ambient de polígon del restaurant, que es queda amb només un 5,7. Per ara, el Nova Font Blanca se situa al capdavant de la classificació. I la ruta del cargol per la Noguera finalitza a peu de carretera, al restaurant de la Judit, l'Espígol. Som-hi, cap a baix. Espígol. Hi heu vingut mai? Sí. Sí? A la part del restaurant o pels banquets? Al restaurant. Jo vaig anar un cop de banquet. El que sí que veiem és que és una casa imponent. Us agrada com llueix des d'aquí? Està bé. Sí. I veig que allà tenim les carpes. Sí. Sí, que allà és on deuen fer. Amb banquets, sí. Bueno, bodes o no bodes, i deu poder fer de tot. Què tal? Com estem? Molt bé. Què és això d'aquí? Una estàtua cedida per una fundació que tenim a Balaguer. Benvinguts a l'Espígol. Ells se'n van a fer la inspecció, els hi dones una brúixola o... No, amb el tom-tom mateix jo crec que anireu bé. Sí. Sembla així més bar de muntanya, no? Hi ha caliu, hi ha la fusta, el foc, hòstia, hi ha caliu. Comparar la fusta aquesta que hi ha aquí amb la fusta que tinc jo és comparar el tocino amb la velocitat. És que no té res a veure. L'ule, doncs mira, pam-pam. Això és plàstic, això Sí, n'hi ha sí. les claves, passa galletes, torna a muntar Toni, això
Mira, no m'havia donat compte. Doncs semblava roba, eh? Avui dia fan imitacions perfectes. Carai, per un home, te felicito. Moltes gràcies. Gràcies, no m'havia donat compte, això, tant d'això que soc. Gràcies. El restaurant de Cal Ferrer, les estovalles són de la Lola. Allò té més anys que Matusalem. I aquí, aquestes estovalles li donen 1000 patades a les seues. Mira, això et quedaria bé al teu restaurant. Sí, s'assembla bastant. Entre rosa i fúcsia, eh? A mi això no m'agrada gens, però gens. Passat de voltes, total. Carpa, és carpa. No, carpes n'hi ha de guapes i ben parides i ben acabades. Això ho veig molt antiquat i molt poc gust aquí. Falta el miliqui i el miliquito. Jo veig carpa de circo. No? Això ho compares amb el restaurant que té la dona i la família. La meva dona és de dir que té un restaurant de béns, li dona 50.000 toms el que té la meva dona i la seva família, amb tot. L'exemple és casa la meva dona. Bueno, de l'any 92 cap aquí, exacte. De les Olimpiades cap aquí... Han triomfat com la Coca-Cola. Exacte. I molt bé, molt bé. I foten unes bodes de collons. El Toni crec que ha tret aquí una cosa que no venia al cas, perquè aquí estem a les carpes de la Judit, però no tenia que traure el restaurant de la seva dona, de Vallfogona, perquè aquí no entràvem el programa. Home, això és discoteca, no? La sala de ball i tot el rotllo aquest. Vinga, Toni. No, jo crec que això és la zona de... Era una xica muy mona, que vivia a Vallfogona. Hòstia, metros i metros aquí, eh? Paparito. Aquesta és 4 com la teva, de metros també, i com la meva 10. Bueno, es veu tot net, no?, perquè és bastant vell, però està tot endreçat. Sí, és conservat. Bueno, a veure, al final és una cuina per oferir servei a 300 persones o amb aquesta cuina... No ho sé, o menys, però la dones amb comoditat. Antoni i l'Òscar s'han quedat descansats criticant l'estil que reinclou de les carpes, mentre que a l'Anna li han agradat. Sembla que la tensió entre restauradors comença a créixer. Bon dia i benvinguts a l'Espígol, senyors i senyora. Bon dia. Què tal, bé? Sí, gràcies. Gràcies. I de debò que no estàs gens nerviosa? No. Els caragolets, salpebradets, amb timó. Una escudellita. El carpacset de gamma vermella. I els caragolets, Anna. Gràcies. I tu què tal? Està supersalat, excessivament salat. Hi ha tot això que són crostes de sal per tot arreu i molt. El carpaccio m'ha dit que és molt salat. Molt salat. Molt salat. Massa sal grossa. Té tota la raó. Què tal, els caragols? Els de Cal Ferrer tenen un altre gust. Estan bons, són caragols, però veig que no hi han ficat el sello de Cal Ferrer i ho trobo molt bé. Perquè potser hi ha persona que voldrà vindre a aquest restaurant a vindre a menjar aquests caragols. Però quan vol vindre a Cal Ferrer, ve a Cal Ferrer. I no m'invadixen, com ahir en restaurants vaig demanar, i me porten uns caragols que em diuen que són amb faves i me porten si les faves eren per picar o eren per fotre-me-les a la butxaca. No sé, jo no he picat mai unes faves sueltes amb uns caragols. Si mires el corpus culinari de la cuina catalana... No l'he mirat. Ja, com l'has de mirar. Allí hi ha un plat que és clàssic d'aquestes contrades, que són els caragols amb les faves bullides, amb llorer. Posen les faves bullides a part i els caragols a la llauna o salpebrats. Sí, i a tu te funciona això i ho trobo molt bé. No és que em funcioni o no, és un plat que sempre s'ha fet. Les faves, fotre-les a la butxaca, no, són per menjar-les amb els caragols. Amb alliol i amb tomata, com se fa. I almenys jo tinc faves de veritat, no com aquelles petitetes que compres tu congelades. Les meues són, i a més són de Vallfogona, del teu poble. Molt bé. I si són congelades, què passa? Si són congelades i són de qualitat, hi ha congelat de qualitat i congelat d'€1. Good to go. Good to go. Good to go. Un entrecot. Fetet, si el vols més fet, te'l passarem. Peus de porc amb caragols i ceps.
brasa aquí? Bueno, no ho sé, brasa... Avui en dia les brases d'allò de la llenya s'han anat desapareguent. Hi ha llocs que en tenen. Casa meva, Molt bé. Qui Déu te la conserva. Si Déu vol. Ara has dit una cosa bona. Ara m'ha agradat això que m'has dit, que Déu t'ho conserva. Doncs agraït estic que em diguis això. Cremeta de llobarro. I la nostra cassola de tros. Molt bé. I el llobarro, és bo. Crec que hi ha molt poca ració, perquè de fet és un filet només del llobarro. Al gust no li trobo massa bo. L'Òscar, que em sembla que ja és una mica punyent demanant el que demana aquests dies, sempre va al producte que toca ell, que és el peix. Estem a Balaguer, no és un lloc de peix. Què t'ha semblat tot aquest tinglado? Jo crec que és un joc, i hi ha intervingut cartes, i hi ha intervingut coses, i crec que encara queda joc aquí. No sé de què em parles. O és que un ho té que saber per entendre-ho. Tu saps coses? Jo? Sí. Jo només que m'han tocat la fava, sí. Però creu que hi ha alguna cosa? No hi ha hagut cap d'això, no. No hem sigut parella ni res de res. Bueno. Calla, que això no m'ha passat mai al joc de cartes. Aviam si encara farem una parella, no? No. No es pot dir mai d'aquesta aigua no en beuré, tampoc, Jo sí. Jo no n'estic tan segura. Ella ha fet un comentari de que la seva dona té un lloc de bodes. Sí. Ja està. Que és la dida. Que és la dida. No és això. Si coneix a la seva dona, o coneix a d'això, a Calferrer... Però què té a veure Calferrer amb el comentari que ha fet ell? Si la coneix, si coneix la història, si li han explicat, Això ja són temes personals que crec que si hi ha alguna cosa us heu de quedar entre vosaltres i ja no aquí. Però el comentari que ha fet aquí fora ell... Si m'has de dir alguna cosa, m'ho dius. No, és que no... Tinc una esquena d'ample, jo les coses les dic a la cara. Jo he fet un comentari de la meva dona que té un restaurant que es dedica a fer events i al dir que li dona 1000 toms amb l'espai i amb la manera de fer, tant en aquest com a Calferrer de Vallfogona, poder s'ha sentit ofesa per això. El Toni no sap realment el que ha passat a Calferrer, entre Calferrer i la seva família de la dona d'aquest moment, de la dona d'ara. La seva família a Calferrer quasi hi dormien. Els meus sogres li hagueren deixat estar al calaix. I després els va muntar un restaurant. Però vosaltres teniu res personal entre vosaltres? No. Ell i jo no. Simplement que la meva dona té restaurant a Vallfogona, ja està. I són competència amb ells? Això és el que es pensa ella, competència no en té la meva dona amb ella. No, perquè no fa el que fa Calferrer. Fa d'altres coses. És que no en teniu. Ni en teníeu abans que fer en carta i menú. No l'heu tingut. No l'hem tingut. No. Trobo molt lleig que a taula s'hagués posat d'aquesta manera. L'he vist com una nena enrabiada, recelosa i envejosa i amb un recel a dins i un malviure a dins que s'ha volgut deixar anar, volia explicar, no deia. Jo només dic que és un programa de cuina i que estem aquí per parlar de cuina i de restaurants, no de persones. I a mi la conversa aquesta em molesta. A mi també. I ja està. Perquè em molesta, jo no sé ni el que fas tu ni el que fas tu, perquè a mi me la pela que t'hi cagues. A mi sí. Però això em molesta. Es veu que hi ha coses internes entre ells que ni sabem ni ens importa ningú de nosaltres què és, i penso que no és un lloc perquè s'hagin de ficar a discutir d'aquestes coses perquè els pot perjudicar els dos. A partir d'aquí, a mi el que tinguin me la pela, però tranquil·lament. Carai, flam d'ou amb nata. Cremeta catalana de la Padrina. La neula és verda? Sí. Val? I el codonyat, gelat de mascarpone. Que vagi de gust. Moltes gràcies. Molt bé. És una bona idea. Ho estic analitzant encara. És una explosió de sabors, no? Era jo? M'estàs dient que has fet uau? He fet uau. Era de poma, amb nata, amb oliva, amb un líquid a sota que no sé què ben bé què era tampoc. Era un postre que és que no tenia ni cap ni peus.
I ja està. No m'ha agradat, simplement. Ostres! Ostres! Tot això m'ho duc a casa? Bueno, La en capseta? teoria no, però... Ah, Molt bé. gràcies. Gràcies. Fins ara només tenim una ampolla de vi i la copa. 130. 155. Anna. 150. Doncs això em costarà 159,05. Us duc les llibretes, feu les vostres valoracions, me'n vaig a pagar, aviam si m'enduc la caixa o un cafè, i jo faré les meves. Fins ara. Si a mi em costa 40 euros vindre a menjar i amb 40 euros m'he fotut un carpaccio saladíssim i m'he fotut mitja peça de llobarro de piscina congelada amb un saltejat de verdures i m'he fotut el postre que m'he pres, doncs jo pagar 40 euros ho trobo excessiu. Li he posat un 7 a la cuina perquè està superben equipada, tot molt ben distribuït. Que he puntuat a la Judit també, perquè també, bueno, crec que s'ho mereix. Jo penso que puc tindre números de guanyar, però això no es sap perquè no saps els companys el que hauran votat. Al final poden haver-me valorat molt malament i jo pensar-me que ho havia fet tan bé i resulta que pel pèl del meu famós tiramisú que m'hagin fotut les votacions en l'aire. L'Espígol ha obtingut una nota mitjana de 6,3. Els restauradors han castigat el menú, atorgant-li la pitjor nota, mentre que el bon estat de la cuina fa pujar la valoració global. De moment, l'Espígol empata amb el D4 en la segona posició, just darrere del Nova Font Blanca. Que no us va influir gens el famós pèl a l'hora de votar? Però jo per la meva part aquí que s'ha pogut apretar com ella ha apretat, com m'ha apretat a mi o amb ella, després de tot el que va passar a casa seva, ha sigut injust amb jo. M'han valorat d'una manera que tu no ens has valorat a nosaltres. Jo he valorat realment el que he pensat. A mi queda com el dolent de la pel·lícula, no em preocupa, perquè jo realment estic content de com ho he fet. Lo seu és lo millor, lo dels demés, doncs no. Anar amb aquesta actitud per la vida no sé si és prou elegant. Després de la tempesta que la Judit arriba la calma. O no. Comprovem si encara queda algun drap brut per sortir. Tots heu jugat les vostres millors cartes. Ara el que cal saber és si heu jugat net o si heu jugat brut. Judit, l'Espígol és molt més que un restaurant de banquets. És la clara demostració de que ho vas encertar el dia que vas decidir seguir els passos dels teus pares. Felicitats. Gràcies. Toni, al teu restaurant li passa com a tu. Per fora enganyeu. Però quan hi entres hi trobes un cuiner amb molta ànima. Òscar, vens i tens producte. Has volgut ser diferent a la Noguera i ho aconsegueixes amb èxit. I Anna, tots els membres de la teva família compartiu una cosa, i és la passió per la feina ben feta. Aquesta és la millor herència que li pots deixar als teus fills. Felicitats. Gràcies. El que falta saber és quins han estat els vots. Toni, comencem amb tu. Aixeca la campana i em diu, sisplau, quina és la nota total. Un 6,7. Què et sembla? Bé, content. Sí? Sí. Òscar, tu recordes quina nota li vas posar a l'espai? Un 4 o un 5. Un 4. Un 4. Va suspendre. No et va agradar el restaurant de Polígon? El fet que estiguem en un polígon no és el mateix que si estigués a dintre d'una població. És cert. L'Anna et va posar un 8 en el menú. La Judit et va posar un 8 en el menú, que és la feina que tu fas en els fogons. Tu, Òscar, recordes quina nota? Un 5. Un aprovat? Un 5, un aprovat. Perquè amb cada plat que em va tocar doncs va passar alguna cosa amb aquell plat. I aleshores crec que va ser una nit que no va ser la teva nit amb els meus plats. Vaig escollir bastant bé i sé que ho fas molt millor, però amb els plats que vaig menjar jo, que és el que vaig valorar, doncs lògicament va haver-hi fallos a tots els plats. Què et sembla un aprovat? És just.
ja em satisfà un 5. Després dels problemes que va tindre per menjar, què més vull? No? L'Òscar no té una base com la que jo tinc. No ha mamat. És que ni ell ni els demés. Judit, quina nota mitjana tens? 6,3. Què en penses? Bé, és la seva opinió. Perfecte. No m'esperava ni més ni menys, no sabia el que m'esperava. Hi ha un company que t'ha suspès en 2 categories. Suspès. T'imagines qui ha estat? L'Òscar, potser. Quina nota l'has posat a l'espai? L'he posat un 4 a l'espai i un 4 al menú. No, un 3. Un 3 al menú. Un 3 és un suspès en majúscules. Sí. Jo m'he menjat un carpaccio que estava molt salat, que no me l'he pogut menjar, és a dir, un 33% del meu menú ja l'elimino. M'he menjat un llobarro que no estava bo i m'he fotut un postre que no me l'he pogut menjar. Si d'un menú un 66% no me l'he pogut menjar, no em sembla tan malament haver donat un 3. Ell és el que no s'ho ha pogut menjar. Jo no hi era allà al plat. I l'Òscar m'ha posat un 3 al menú. Ell diu que és la seva opinió i no tothom és tan expert com l'Òscar. Quina nota tens? Un 6 amb 3. Mateixa nota que la Judit. T'ho esperaves? Sí. No us va influir gens el famós pèl a l'hora de votar? No. Però jo, per la meva part, aquí s'ha pogut apretar, com ella ha apretat, com m'ha apretat a mi o amb ella, s'ha pogut apretar moltíssim amb la nota. I no ho han fet. Però com que sóc un home treballador humil i això el que li va passar és una putada perquè és una putada, jo vaig ser noble i no li vaig fer. Per la meva part, penso que no ho he rebut el mateix tracte. Però jo la meva nota, realment, si no hagués passat això que va passar... Tu parlaves d'un 66% amb ella. Sí, no, però jo vaig tindre un problema. És un 100%, això, Òscar? És un 5, és un aprovat. No, home, no. No, t'està dient que el tant per cent et troba un pèl. És un 100%. No, però això és un tema ja que cada un... És un criteri. El que no puc fer jo... És un criteri meu. Claro, però jo a tu et vaig valorar amb un 5 i t'he valorat amb un 5 i penso que estàs ben valorat, perquè jo considero que ets molt més ben cuiner del que vas fer aquell dia. Després tu també has anat a triar, també. Home, és que l'estratègia meva ha sigut triar els plats que jo considero que controlo més, lògicament. Cadascú haurà fet la seva estratègia. Si fos així per la meva part, jo que s'ha fotut un 0 com una casa. Un postre t'esgarra tot el dinar, digue'm el que vulguis. Depèn de qui et munta un espectacle del 15. Conyo, doncs si hi ha 3 plats, doncs el mateix. És el dinar sencer, és el postre, és el millor del dinar. Però el pèl és un pèl i el pèl hi és. Sí, lògic, és que el pèl... t'hagi agradat el llobarro és una opinió teva personal, però el pèl està allí. Si el pèl està claríssim que hi és. Però hi ha altres coses que no depenien del pèl i també s'han valorat malament. S'ha valorat molt malament la cuina, s'ha valorat molt malament el preu i s'ha valorat molt malament no sé què més. És a dir, el pèl no ha sigut el detonant de la puntuació. Tot i amb això t'han valorat d'una manera que tu no ens has valorat a nosaltres. Jo he valorat realment el que he pensat i al criteri del que he dit aporto les proves de la nota que he donat. El que tampoc ha agradat massa, em sembla, és el preu, oi? Tens un 5,3. Bueno, no deuen saber el que valen les coses que hi ha al restaurant, està clar. Judit, a tu et va agradar el preu? No. Jo a casa teva pago 40 euros i a casa meva em pagues 60 i a casa meva t'has fotut llamentol, t'has fotut xuletón i t'has fotut de tot i aquí ens han menjat un carpaccio, un peix, uns trossos de porc i un d'allò... Un xuletón que sincerament no es podia menjar massa. Hi ha una diferència de 20 euros. I ben presentada que el xuletón no n'estava, perdona. El xuletón. Penso que és una persona que no accepta gens bé les crítiques. La bona sí, la dolenta no. I que lo seu és lo millor, lo dels demés, doncs no. Anar amb aquesta actitud per la vida no sé si és prou elegant. En global, qui t'ha votat millor ha estat Antoni. T'ho esperaves? No, però no ha influït en que jo el votés menys perquè em pensés que ja em votaria a mi malament. En cap moment he donat puntuacions de menys per guanyar el premi ni per intentar-me emportar el premi, perquè el premi final és simbòlic. Jo les puntuacions que he donat són reals i torno a dir que en tot moment estan totes acreditades. Que falta l'Anna, que ha estat qui ha votat més alt a la resta. Pots aixecar la campana, sisplau.
Quina nota mitjana tens? Un 57. És la nota més baixa, no?, de moment, de la taula. O sigui que aniries última. Què me'n dius? Bueno. Vaig començar la primera, he quedat l'últim. Amb la nota mitjana, la suspesa, Cal Ferrer. Pues sí. Què en penses d'això? Que el Ferrer ho accepta tot. Té clients de tota manera i ho accepta tot. Jo crec que el Ferrer estaran orgullosos, si no n'estan, doncs bueno, me sap molt greu. Toni, tu estàs aquí sent el primer, diguéssim. Vosaltres dos aneu empatats i tu vas última. La veritat és que hi ha molt poca diferència entre uns i d'altres, és a dir, són dècimes. Ara jo marxaré i quan marxi us demanaré que obriu el sobre, mireu les meves notes i feu els vostres números i les vostres càbales i us esperaré en el restaurant de la guanyadora o del guanyador. Jo crec que vaig fer les meves votacions pel que m'ha dit el cor. I, bueno, m'ha deixat portar pel cor. A mi queda com el dolent de la pel·lícula, no em preocupa, perquè jo realment estic content de com ho he fet. He donat en tot moment el meu criteri, el que jo penso, i sóc una persona que quan penso alguna cosa ho dic. Penso que l'Òscar ha sigut molt estricte i penso que després de tot el que va passar a casa seva i fent el gesto que vaig fer jo amb ell ha sigut injust amb jo. No aniré arrastrant-lo del pèl tota la vida. És a dir, al final faré un tiramisú que serà el tiramisú del pèl i el tindré a la carta. O sigui, que treuré alguna cosa positiu. Jo diria que sí, que hi ha hagut algú que ha anat a portejar. Sí, no? Està clar. Crec que no li ha acabat de sortir bé del tot. Perquè almenys estem empatats, ell i jo. Doncs fíjate. Jo penso que guanya el Toni. Sí. Guanyar joc de cartes, doncs sí, recompensaria perquè no he tingut una vida fàcil. És molt durillo començar de tan jovenet i marxar de casa i... El Nova Font Blanca d'Antoni no només encapçala per ara la classificació, sinó que també s'emporta el segell blau d'Akbar. Malgrat que tots els restauradors vetllen per tenir locals cada cop més respectuosos amb el medi ambient, el Nova Font Blanca destaca per la compra d'aliments de quilòmetre zero i pel fet de disposar de dosificadors d'energia a les cambres. El restaurant del Toni mereix, per tant, el segell blau d'Akbar. En acabar la temporada, i entre tots els restaurants que hagin obtingut el segell blau d'Akbar, se'n triarà un que guanyarà un sopar per a 2 persones als 3 millors restaurants d'Europa. Els 4 restauradors ja són dins la furgoneta amb els vidres tapats, que els condueix fins al restaurant guanyador. L'Òscar aprofita aquesta estona per justificar les seves polèmiques valoracions. Jo el que vull dir és que he estat igual de mal valorat, perquè tinc puntuacions iguals o inferiors a les vostres, i només s'ha agafat el fet de que hagi puntuat amb ell amb un 5, a tu amb un 4 i a tu amb un 4, però també he donat 7, 6 i altres notes. No vull que us emporteu la impressió de que he anat a saco amb la gent, perquè s'ha de veure tot per veure la realitat de tot. No vull que t'emportis la impressió de que he anat a pel premi perquè no ha sigut la meva jugada. Bueno, però la votació del Marc és la decisiva. És la decisiva la votació del Marc i està... Encantau. No ho crec. Al Nova Font Blanca, l'aposta del Toni per una cuina de qualitat ben lligada al territori és el millor restaurant de cuina de cargols de la Noguera. Felicitats. Et dono el diploma, això ho poses per aquí. Moltes gràcies. D'acord? Els 5.000 eurets, ja sabràs com gastar-los. Moltes gràcies. Felicitats. A Cal Ferrer, l'Anna em va fer sentir un mes de la família. A més, la relació qualitat-preu és excel·lent. El D4 és un restaurant molt bonic a Balaguer i vull destacar, per sobre de tot, la professionalitat i la simpatia d'en Manel. Tinc moltes ganes de tornar quan l'Òscar hagi fet les millores a la cuina.
La Judit està amb tot i per tot. Es mereix indiscutiblement el nou al servei. Potser les postres podrien millorar. Antoni ens ofereix tot el seu talent als fogons a un preu immillorable, un tresor amagat dins d'un polígon. El vot del Marc ha confirmat la classificació provisional, donant la victòria al Nova Fontblanca. El seu vot ha desfet l'empat, col·locant l'Espígol en segona posició, seguit del D4 i de Cal Ferrer.